Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Estem ací en l'hotel RH Bairén, en l'espai de la platja de Gandia. Estem a l'entrada. No és el racó habitual quan arriba este test de magazín. I ja veuen que no estic a soles, mai estic a soles, si no seria mal assumpte a l'hora de fer una entrevista. Però avui, a més de fer una entrevista, anem a escoltar bona música, bones veus. Ja veuen ací que ens acompanyen Megoc. És el grup Espai Gospel Cor que s'arriben des de la localitat d'Oliva. Anem a parlar amb alguns dels seus membres, amb el seu director, secretari, presidenta, però, clar, si estem parlant d'un grup musical, què millor que arrencar amb la veu d'aquests grans artistes i grans professionals. I si és que la millor manera de començar és amb bona música. Escoltem. Bum, xipum. Bum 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 b
fantàstica, esta manera d'inaugurar este programa d'avui, Magazine Modern Espai Gospel, Megoc, que ens arriben des d'Oliva. Anem a parlar. Bueno, moltes cares conegudes, perquè he de dir que venen del meu poble i jo encantat de tindre bona companyia en este programa. Ara parlarem amb alguns. Quan he dit que anem a parlar, molts es volien anar a l'última fila. Dic, no, arribaré a l'última fila per a parlar amb alguns dels membres. Viene cap ací Fernando, el director de Megoc. Fernando, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, suposo que encantats del grup que heu format, de on heu arribat i que cada vegada vos criden des de més llocs per a formar part d'una festa, d'una celebració, d'una data molt assenyalada, concreta, a destacar. Esteu satisfets d'on ha arribat, d'on està arribant i què li queda, Megoc? Bueno, dir en primer lloc que estem molt satisfets, no tant per on hem arribat, sinó per lo que som. I hem de dir que som un grup d'una qualitat humana exagerada, molt bona, i això és el més important. És a dir, que abans de lo que són els on arribem musicalment, per a mi el més gran és on arribem socialment. I el grup, la qualitat humana que respira el grup és grandíssima, i això és el que més ens ompli. Nosaltres, evidentment, som un cor de gent aficionada. Treballem molt, moltíssim, s'esforcen moltíssim, i per això pues, podem cantar en aquest nivell. I estem desvanits, de que la gent cada vegada compta més en nosaltres, en festes de pobles, celebracions de pobles, festivals, misses majors, bodes, nosaltres estem encantats. No ho hem dit encara, però ja ho podem dir. El pròxim dia 22, Megoc, vosaltres estaran presents, serà el grup Estrela, ja sabem que en aquesta telemarató a favor de l'Alzheimer que fem any rere any ací en Telesafor, els darrers anys, les darreres edicions des del Centre Comercial Vital, comptem amb entrevistes, tot per a animar, a fer donacions, no?, per a la investigació, per a acabar, no?, o fer front a l'Alzheimer. Megoc serà el pròxim dia 22, a partir de les 6 de la vesprada, en rigorós directe des del Centre Comercial Vital, seran els protagonistes musicals d'aquest telemarató solidària a favor de l'Alzheimer. Així és que moltes, moltes gràcies per aquesta aportació que aneu a fer per a la investigació, per a fer front a l'Alzheimer. Deia jo, repertori, comenteu-nos, Fernando, el repertori, parlem de música gospel, però peces històriques, conegudes, quin és el vostre repertori? Mira, tenim, evidentment, el nostre repertori està basat bàsicament en el que són estàndards i el que són èxits de la música, tant a nivell del gospel, de rhythm and blues, de rock. No obstant, anem sortint també de cançons gospel no conegudes així en el nostre territori, sí, però que són molt boniques i que estan agradant moltíssim a la gent. Mm-hmm. Evidentment, fent les més clàssiques del gospel, com pot ser el Happy Day, sí, fem en rhythm and blues, doncs estem fent el In the Mountain, que és un dels clàssics, estem fent en el tema de rock, estem fent clàssics que són conegudíssims des de bueno, la nostra, diguem, les nostres preferides, no, perquè preferides són tots, però les diguem, el nostre més estima, un poquet d'estimar, no? Sí, és el xicotet tribut que fem a Freddie Mercury, sí, en el Show Must Go On, en el Bohemian Rhapsody, però bueno, també fem Tina Turner, també fem Bon Jovi, també fem Paul McCartney, és que toquem un poquet tota... Toqueu molts palos, toqueu la fibra, la sensibilitat de les persones que vos escolten. Bueno, jo he de dir que això més guan és deixes que se me posen els pals de punta en escoltar-ho. I de la vostra veu és fantàstic, perquè ja ho hem pogut comprovar en alguna que altra festa patronal de la nostra comarca, que allí està veu, i la veritat és que el pèl de, com diem, el pèl de punta. Quan naix Megoc? Quants es porteu de vida? A veure, el coro porta de vida ara farà 7 anys. I el projecte Megoc fa 2 anys que estem en el que seria ara el projecte de lo que és Megoc, de la marca Megoc, del coro que venia des de fa 7 anys, des de 2015, i bueno, pues ha anat evolucionant, i en el 2020 va culminar un procés on vam agarrar personalitat pròpia, diguem, sí. Aleshores pues, ja es va convertir el cor que teníem, es va convertir en Megoc, en el modern espai gospel cor, i bueno, pues, és un poquet l'antiguitat que tenim. Estem parlant de, tu has dit que aficionats, això vol dir que cadascú, a no ser que estiguin jubilats o jubilades, tenen el seu treball, la seva ocupació diària, la seva obligació, que això es trau fora de les obligacions, en els moments lliures i d'oci, no?
Per supost, ahir està el valor del treball que fan, ja que els assajos són tots de 8 a 10 de la nit aproximadament i evidentment pues, són persones normals, persones que tenen fills, que tenen faena, que tenen... Aleshores, pues, claro, sí, és tot, mèrit, això. Sí, és tot temps que lleven al seu temps lliure que tenen. Home, la veritat és que ho convertim en un espai on anem a gaudir, on anem a disfrutar. Clar. I en els assajos ho passem superbé, no. En les actuacions ho passem super... Algo pa patir no val la pena fer-ho, hi ha que disfrutar-ho. Director, estàs darrere a tots, tu sabràs el que dius. Són molts alumnes, ho agarren a la primera? Són estupendíssims. Jo m'enfade de vegades en quan, però m'enfade per mi, no per ells. Ho fas per bé, t'enfades per bé, no? Per a que cresguen, no? Com a músics. Bueno, per a no fer sensibilitats, jo dir que veniu des d'Oliva, jo no sé si n'hi ha d'altres poblacions per ací. N'hi ha d'altres poblacions? Tenim d'altres poblacions, d'altres nacionalitats, tenim un poquet de tot. Entonces, tenim gent de Gandia, que ve de Gandia, tenim, no sé, de La Font, tenim de... Podeu dir algun nom, que si no dius... De Pego, de Piles, de Xeraco, de Xeresa, Miramar... Sí, o sea, sí. Que tenim la Torre de Babel de la Safor representada ací en Megoc. Això va continuar, perquè Megoc, i més la trajectòria que teniu, ha vingut per a quedar-se. Sí, sí, clar. Ha vingut per a quedar-se i créixer. Uh-huh. Això és com un xiquet que ara ja està, diguem, ja ha passat l'adolescència, sí. Però ara està en plena joventut i s'ha de desenvolupar, s'ha d'expandir, uh-huh. I evidentment està vingut per a quedar-se i per a créixer. Jo vull que ara que aprofitem, perquè després en la segona actuació, perquè van a tornar a cantar, se n'anirà a l'última fila, el secretari de Megoc, amb el teu permís, Fernando, i sé que es posa així davant de nosaltres, hola, molt bona esprada. Bona esprada. Bueno, secretari de Megoc i orgullós de ser secretari d'esta entitat, no? Per supost. Som... Digues. No, nada, que som una gran família, actualment som ja 60 persones, uh-huh. I com podràs veure som 60 jovens. Sí, sí. Som joves de... Joves d'esperit, d'edat... 50 i de 50 i pico, però una gran família. Tu des del principi o quan vas entrar en Megoc i per què? Jo vaig entrar al principi, bueno, perquè tenia inquietud de cantar, van comentar que hi havia un grup que es reunia per ensallar i tal... I bueno, des del principi va ser una meravella. Ah, tu d'on eres? Jo sóc de Gandia, però visc a Miramar. Vius a Miramar, perfecte. I estàs a Megoc, que està en... La seu central sí que podem dir que està en Oliva, Megoc, sí. No? La seu central. I encantat, una decisió ben presa, no? Perfecte, meravellosa. Perquè a banda de desenvolupar les inquietuds artístiques, entre cometes, doncs mos ho passem pipa. Lleva les cometes, lleva les cometes. Sí, sí, mos ho passem pipa en els ensaios, tenim moltes convivències, fem sopars i tal, nada, una meravella. La família Megoc. Perfecte. Pues deixe que vagis al teu lloc, Fernando. Vine... Bueno, vaig a aprofitar, ja que estem així. Ara ve el moment de... Algú hi haurà... Passa de llarg, passa de llarg. Molt buenas. Com el diuen. Clar. És que si dissimules, ho mires cap a un altre costat, atraus el que té el micròfon. O sigui, tu tens que donar la cara i dir, vull que vinga, i pot ser que passi de llarg, com el diuen. Clara. Clara. Per, des de quan estàs en Megoc i per què? Bueno, jo fa 4 o 5 anys que estic ahí, en aquest cor, i la veritat és que em considero una apassionada de la música, tota la vida m'ha agradat molt, molt cantar, i ara he trobat la forma i la manera de lo que és realment de traure tot lo que ens agrada, perquè és este tipus de música el que ens fa sentir algo i emocionar-nos. Ah, bueno, vaig així a segona fila, per exemple. Com el diuen? Susana. Susana, des de quan estàs en Megoc i per què? Bueno, jo fa 2 anys que me ho van dir i m'agrada també, sempre m'ha agradat molt cantar i la veritat és que no m'arrepentisc ni molt menys d'estar en este grup, m'ho passa molt bé. Disfrute, gaudim molt en els assajos i cantant, quan fem els concerts I més hores que li tirares, no? Més disfrute. Sí, la veritat és que ens ho passem bé i m'agrada molt. Es noten els rostres. Bueno, vas cap ací, abans de que, perquè ja estem passant de, cap al final del programa anem, però anem a preguntar ací. Bueno, secretari, muy buenas, ¿cómo el diuen? Hola, yo soy Quique. Quique, ¿des de quan en Megoc i per què, com acabes en el grup? Pues jo farà 5-6 anys que estic ací en el grup, i bueno, va ser a través del meu amic Joey, que està per allí, que bueno... Qui és? Que la màquina de la culpa. L'estrella. Sí, bueno, a nosaltres ens agradava molt la música i sempre pues, anàvem a sopars o dinars i cantàvem en la guitarreta i tal. I bueno, ens va arribar la informació de que anava a formar-se un grup així anar més a cantar i fer actuacions i bueno, de primera mà ens va traure i vam anar a provar i bueno,
així estem, encantats. Bona decisió, no? Sí. Perfecte. És que doncs, volem escoltar-vos. Fernando, vine cap a si, quina és la peça en la que anem a acabar el programa? Quina heu preparat? Pues anem a fer un dels clàssics del gospel, que és el Oh Happy Day. Ah, fantàstic, l'hem escoltat també i en esglésies, la sonoritat és fantàstica. Bueno, per què se te va ocórrer? Tu eres el pare de la criatura qui va començar a collar tot allò de Magog? Sí, més o menys sí. Per què? Tenies aquesta inquietud? Perquè tu ja vens del món de la música i ja tens una trajectòria. Sí, jo vinc del món de la música, jo he estat en molts camps en la música, jo vinc de la música clàssica, de la música moderna també en grups, en orquestres, sí. I bueno, pues en un moment determinat jo vaig tancar un projecte en música clàssica, o música més clàssica de banda i tal, i vam encetar una nova associació dedicada a la música moderna. Ah. I dins de la música moderna, jo el tema del cant el porto també tota la vida, sí. Entonces vam plantejar el fer un cor de música moderna, un cor gospel en música moderna, i va néixer en una quadrilla de xiquets, primer vam fer un experiment en els xiquets, va passar als pares, i dels pares pues, ja tenim tot aquest projecte. En el que s'ha convertit. Sí. Bueno, abans de res, havia empezat després, però vull que la presidenta que vinga un momentet, abans de que canvio la formació, perquè ella és Gemma, la presidenta, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, encantada. Suposa també una satisfacció més en la teva vida d'estar compartint en Magog, no? Per supost, és una satisfacció tremenda per a mi i penso que per a tots els membres que estem encantats. Tots compartim la mateixa il·lusió per cantar i això es nota. Mm. Anem amb molta gana als assajos, ens ho passem molt bé i la veritat és que els resultats a la vista estan. Des de quan estàs? Estàs Estic des dels inicis, sí. Mm. Des dels inicis perquè un permís d'uns amics em vaig entrar que estava al grup i em va llamar molt l'atenció el tipus de música, que era un cor diferent i bueno, sempre m'ha agradat el soul, el blues i el jazz i pense que enquadrem prou bé en aquest grup. Bueno, deixa que vagis al teu espai, moltes gràcies. I ara sí, vine així, Fernando, acabem. Insistim, anem a recordar que el pròxim dia 22 estarem en directe en una edició de la Telemarató Solidària a favor de l'Alzheimer. És una cita anual que en els últims anys la fem des del Centre Comercial La Vital, que agraïm des d'ací, des de l'Hotel RH Bairén, agraïm al Centre Comercial La Vital que ens obri les portes un mes per a aquesta Telemarató Solidària i agraïm a tota la família de Magog que estiguen allí amb nosaltres per a en directe fer aquesta aportació musical. Seran els artistes convidats de la Telemarató Solidària a favor de l'Alzheimer. No res més. Gràcies a totes i a tots per vindre. Enhorabona per la tasca que esteu fent i tenim més ganes de Magog. Recordem en quina peça tanquem. Anem a retancar en Oh Happy Day. Perfecte. Pues, gràcies i es veiem en el Centre Comercial La Vital, en la Telemarató Solidària. Perfecte, gràcies. Posem nosaltres el punt i final amb bona música i molt bona veu i bon rotllo, que s'arriba des de Magog. Recorden, el pròxim dia 22 són el grup artista convidat que farà l'aportació musical i esperem a partir de les 6 de la vesprada en directe des del Centre Comercial La Vital, dia 22, en aquesta Telemarató Solidària a favor de l'Alzheimer. Per acomiadar, zona de nou, Magog, ahí están.
Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.